El projecte Casa d'Oficis ha permès la rehabilitació del viver municipal de Mossèn en un espai per a la formació de joves en l'àmbit de la jardineria i forestal. Un hivernacle, un ombracle i una aula de taller són els nous elements que s'hi han afegit. Bona nit, el mes de gener és encara, i tot ahir les modificacions en les lleis de comerç, dies de rebaixes. Aquest matí hem fet un vol pels comerços del centre de Terrassa per copsar l'opinió dels botiguers. Per la seva banda, la patronal Secot, mentre veu fluixa aquesta arrencada de les rebaixes, beneix la nova llei de comerç catalana. En els esports els explicarem com l'assessoria Vallparadís prepara la participació en la màxima competició continental l'Europa Cup, que comença demà dijous. Els tres últims anys ha acabat en cinquena posició, però ara l'objectiu és pujar al podi. Al 2016 a Terrassa es van formar 8 joves en les especialitats de jardineria i rehabilitació d'instal·lacions esportives. Ho van fer el viver municipal mossèn Oms, que ha recobrat una nova funció. Aquest matí l'ha visitat el tinent d'alcalde, Miquel Samper, aprofitant la cluenda del projecte Casa d'Oficis que ha fet realitat aquesta transformació. El viver municipal de Mossèn Oms comença una nova etapa. Foment de Terrassa ha donat una nova funció a aquest espai al nord de la ciutat perquè aculli unes instal·lacions per la formació i contractació de joves en els àmbits de jardineria i forestal. Per conèixer els canvis, aquest dimecres al matí, el tinent d'alcalde de promoció econòmica, Miquel Sampere, ha visitat les instal·lacions. La inversió feta ha permès guanyar un hivernacle amb sistema de climatització, un umbracle i una aula-taller. A més, s'ha aconseguit l'acreditació del Servei d'Ocupació de Catalunya com a centre per impartir aquesta formació amb certificació oficial a nivell acadèmic i laboral. El projecte Casa d'Oficis ha fet possible aquesta rehabilitació. S'enmarca dins del programa de treball als barris amb majors necessitats de reequilibri territorial i social subvencionat pel SOC. S'ha desenvolupat el 2016 amb les especialitats de jardineria i rehabilitació d'instal·lacions esportives s'han format 8 joves d'entre 16 i 24 anys en cadascuna de les especialitats durant 6 mesos. Els de jardineria ho han fet a les instal·lacions del viver, mentre que els de manteniment han treballat a diverses localitzacions a la Maurina i al districte segon. Un tema de, de sinergies circulars, de fer aprendre als nanos oficis, que és indispensable, de que tinguin la possibilitat de trobar lloc de, de treball, d'ajudar els barris, per tant, jo diria que és una cosa molt positiva i d'aprofitar un espai, com tu deies, públic, doncs que, que el tenim una mica abandonat. Eh? Després de conèixer l'experiència dels nois, Samper els ha entregat els diplomes que acrediten la seva formació en l'acte de cluenda de la Casa d'Oficis 2016. El pressupost per a aquesta acció ha estat de 202.500 euros. L'Hospital Universitari Mutua Terrassa va registrar l'any passat 8 donacions d'òrgans, de cadàver i 12 de teixits. Aquestes dades van contribuir perquè l'any passat Catalunya solís un rècord pel que fa a donacions i trasplantaments que situa el país a nivell internacional al capdavant d'aquesta especialitat. A Catalunya l'any passat hi va haver un rècord històric en la donació d'òrgans que va permetre fer un total de 1.015 trasplantaments. Durant el 2016 es van comptabilitzar 460 donacions amb un increment especialment acusat en les de cadàver, que van sumar 315. En aquestes bones xifres que ha presentat el Departament de Salut, destaca l'Hospital de la Vall d'Hebron, que lidera el nombre de trasplantaments amb 271, seguit del Clínic i de l'Hospital de Bellvitge. A Terrassa, l'Hospital Universitari Mutu a Terrassa va registrar l'any passat 8 donants de cadàver vàlids i 12 donants de teixit, xifres també superiors a les de l'any anterior. El conseller Toni Comín ha destacat la posició capdavantera de Catalunya que en proporció a la població fa més trasplantaments que la mitjana europea i fins i tot l'estatunidenca. Catalunya està a l'any 2016 als 135 trasplantaments per milió d'habitants. Per tant, Catalunya líder mundial de trasplantaments. A Catalunya hi ha 1.300 persones a l'espera d'un trasplantament. La gran majoria, 1.057, esperen un ronyó, 157 un fetge, 44 un pulmó, 33 un cor i 9 un pàncreas. Dissabte passat van començar oficialment unes rebaixes que els darrers anys han anat diluint el seu inici. Tot i així, hi ha comerciants al centre que estan contents amb aquest començament de campanya. No tant la patronal Secot, que el considera fluix i aplaudeix la nova llei de comerç. Bones sensacions els primers dies de rebaixes entre el comerç del centre de Terrassa. Oficialment van començar dissabte, però el cert és que moltes botigues ja oferien descomptes abans de reis. Amb tot, la majoria estan contents amb l'arrencada de les rebaixes, similar, diuen, a l'any passat. Dissabte va ser el dia més massiu i diumenge va generar moviment, però menys a l'esperat. Que hi hagi descomptes abans està ben vist, però el període oficial de dos mesos de rebaixes el troben massa llarg. Molt bé, de veritat, hem arrencat el fins al 50% de descuento i molt bé, la gent s'ha animat molt, aquest fin de setmana fou a tope y muy contentos la verdad. Seguiremos, seguiremos hasta, hasta terminar todo, lo que, todo el stock que tenemos y contentos, de verdad que sí. Bueno, bastant bé. Estem tenint un ritme bastant acceptable, bastant continuista més o menys com l'any passat i de moment bastant bé. Bueno, hem tingut com tot els primers dies bastant fort, el segon cada vegada més, ara ja bueno, anem suavitzant cada vegada més, però sí, els tres primers dies van ser bastant, bastant, un ritme bastant fort. En canvi, en aquesta botiga del carrer Cremat no han notat gaire l'inici de les rebaixes. La propietària reconeix que no han deixat de fer ofertes des de finals de novembre amb el Black Friday i que la venda s'ha repartit molt. Aquest diumenge han obert, però amb menys activitat que dissabte, i que els diumenges de desembre. Jo crec que, jo crec que està canviant el sistema i la manera d'oferir el producte. Des del moment que els clients compren des de casa seva a les 3 del matí online, tu t'has d'adaptar des del comerç petit amb les teves possibilitats a fer una cosa similar. Llavors és intentar tenir sempre un producte amb oferta, que això crida a la gent, fa que entri i a vegades un producte amb una oferta et fa vendre un producte de temporada. La SACOT, a través de la seva comissió de comerç, considera discret l'inici de les rebaixes. Veuen massa campanyes al llarg de l'any que desvirtuen l'objectiu real de les rebaixes. La patronal valora positivament la nova llei del comerç que permetrà, diuen, noves fórmules de venda i nous models comercials. Com saben, l'aigua que bevem aquí a Terrassa ve de la planta de captació d'Abrera. Va entrar en funcionament fa 37 anys i ara l'Agència Catalana de l'Aigua invertirà més de 3 milions en reformar-la i fer-la més moderna. Això permetrà, entre altres coses, millorar l'estació de bombament que impulsa aigua cap a Terrassa. L'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, reformarà la planta potabilitzadora de Brera, que dóna servei a diverses poblacions de l'àrea metropolitana entre les quals es troba Terrassa. Aigüester Llobregat, concessionària de la Generalitat, invertirà 3,4 milions d'euros per uns treballs que faran els pròxims dos anys i que bàsicament consten de la modernització de les principals instal·lacions. L'empresa concessionària ha posat ara el projecte a informació pública fins al 3 de febrer. Les obres es concentraran a millorar i rehabilitar formigons de l'estació de bombament de l'aigua que s'impulsa cap a Terrassa i la modernització d'altres elements. També es preveu reparar fissures i juntes dels estancs, millorar la impermeabilització de les cobertes i d'altres actuacions de millores puntuals. Un cop acabades les feines, s'optimitzarà el funcionament de la planta per evitar fuites i assegurar l'estabilitat d'alguns elements. La planta potabilitzadora de Brera va entrar en servei el 1980, té una capacitat de 263.000 metres cúbics i pot tractar un cabal de 300.000 metres cúbics d'aigua al dia captada del riu Llobregat. A principis del 2009 ja es va remodelar i ampliar amb una planta d'electrodiàlisi reversible que millora la qualitat i el gust de l'aigua. Seguim parlant del servei de l'aigua. Minar d'Aigües de Terrassa reivindica el seu dret a obtenir beneficis de l'explotació d'aquest servei, uns guanys que ha repartit entre els seus accionistes, inclòs l'Ajuntament, durant més de 70 anys. L'empresa ha vist qüestionat aquest dret per part d'alguns sectors i per això ha publicat un article al seu blog. L'empresa recorda que ha hagut de fer inversions finançades amb préstecs bancaris i amb l'entrada de nous accionistes per incrementar els cabals i donar servei als creixements de la població davant la manca de capacitat financera del consistori. L'Ajuntament ha estat precisament un d'aquests accionistes fins fa 3 anys amb un 5% de participació com a establir el contracte del 1941. Aquest autoritza la companyia a obtenir el seu just benefici, diu textualment, el seu just benefici industrial amb els romanents d'explotació del servei. I marxem cap a l'Escodi perquè aquesta tarda s'ha reunit el seu patronat, format per l'Ajuntament de Terrassa, la Generalitat i la Cambra de Comerç. Aquesta és una de les dues reunions anuals que es programen per fer el seguiment de la Fundació. Aquest passat 2016, l'Escodi, l'Escola de Comerç i Distribució, va homologar el seu grau en gestió d'empreses posant-lo sota el paraigües de la Universitat de Barcelona. A més, la Roca Village ha col·laborat recentment amb l'escola incorporant un nou curs de la secció d'empresa titulat Retail Luxury Experience and Hospitality. Des de l'any 2000, ja han passat més de 25.000 alumnes per l'Escodi formant a comerciants i a professionals del sector. els esports avui hem de parlar de Curfbol. L'assessoria Vallparadís, actual campió de Lliga, és el representant català a l'Europa Cup, la màxima competició de clubs a nivell continental. Comença demà i l'equip terrassenc s'ha proposat arribar al podi, una fita que sembla reservada a belgues i holandesos. Després de les tres cinquenes posicions aconseguides els tres últims anys, l'assessoria Vallparadís s'ha proposat pujar al tercer esglaó del podi a l'Europa Cap de Corbol, que arrenca aquest dijous a Teilingen, Holanda. Com a campió de Lliga, l'equip terrasenc tornarà a ser el representant català en la màxima competició continental de clubs. Tot i que la preparació no ha estat l'òptima per la falta de competitivitat a la Lliga, el vestuari garen confia en assolir el bronze. Alguns d'ells ja fa dies que s'han desplaçat a Holanda i estan entrenant amb clubs del país i també venen de penjar-se una històrica medalla de bronze amb la selecció catalana absoluta al darrer europeu. Jo crec que primer per l'equip és una cosa que ens mereixem perquè portem molts anys lluitant i demostrant aquí a Catalunya que som el millor equip i que a Europa doncs, que estem a un alt nivell competitiu. I segon també com a repte personal doncs, també m'agradaria molt aconseguir aquesta medalla i veient el que han pogut aconseguir els jugadors de la selecció doncs, també això t'anima i t'empenta a veure que tot és possible. Sabem que Holanda i Bèlgica estan per sobre ara mateix però nosaltres volem apropar-nos, eh, està clar que Catalunya té un nivell molt alt ara, defensem molt bé, tenim molts bons tiradors i, i hem d'aprofitar-ho. Alba i Paradís estan quadrats al grup A. Debutarà dijous a les 5 contra el sempre combatiu Cosael i Turk per enfrontar-se més tard al favorit al títol, el top holandès. Divendres, el doble enfrontament serà contra el Hombe hongarès i el Breno Txec. Tot i que aquest últim partit serà el clau per acabar segon de grup i lluitar per la medalla de bronze, el tècnic Miguel Ángel Tobaruela adverteix del perill de la resta de rivals en una competició molt més exigent que en les darreres edicions. Els partits de diguéssim, de, pla de classificació són més curts. Això vol dir que són més imprevisibles, perquè en un partit llarg doncs normalment l'equip que és millor, l'equip que té... Bueno, al final ho pots treure, no? Però un mal començament en aquest partit et fa fora, perquè són 17 minuts per part, molt intensos, eh, una aturada molt curta a mitja part i, i són molt intensos. L'estratègia és anar al pel partit del minut 1, minut 1 i anar doncs, a agafar la màxima distància per anar amb més tranquil·litat possible i que no hi hagi sorpreses, perquè ja dic, si el resultat és molt curt, Qualsevol equip pot donar una sorpresa perquè tenen potencial. Per tradició i nivell competitiu, holandesos i belgues estan cridats a lluitar pel títol, però el Vallparadís confia en acompanyar-los al podi. Sí. La selecció catalana femenina d'hoquei sobre herba sub-16 ha guanyat el torneig internacional de rei celebrat fins diumenge a les instal·lacions del Polo. El conjunt dirigit pel terrassenc Arseni Sanyé i que comptaven les seves files amb un total d'11 jugadores agrenques s'ha imposat en la categoria juvenil femenina. El balanç de Catalunya va ser de 3 victòries i un empat. Va debutar divendres derrotant per 7 a 0 el Wackers alemany. Dissabte va superar per 3 a 0 el Willem College d'Holanda i va empatar dos amb les anfitriones i va tancar la seva participació guanyant 2 a 1 al Racing Club Bruxelles Belga. Precisament, la jugadora de l'Atlètic, Júlia Calbó, va ser l'autora dels dos gols en aquest darrer partit. El Lüven Belga i la selecció italiana es van fer amb els títols masculí i femení sènior, respectivament, mentre que el Bruxelles es va fer amb el trofeu en la categoria juvenil masculina. I en l'àmbit cultural, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit aquest dimecres al migdia amb la coordinadora del festival Jazz Terrassa, Susana Carmona, i amb una delegació de la Junta Directiva d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals que li han presentat la 36a edició del Festival de Jazz de Terrassa. El certamen se celebrarà aquest any del 15 de març al 2 d'abril i mantindrà la Jazz Cava com a centre neuràlgic amb concerts de club. A més, el centre cultural acollirà una de les actuacions estel·lars i el jazz tornarà a omplir les places Vella i Catalunya en matinals de cap de setmana. L'oferta popular tindrà el seu punt àlgid amb la celebració del Pècnic Jazz de Vallparadís, que serà el 26 de març. El Museu de la Ciència i la Tècnica creix en nombre de visitants. L'any passat fins a 105.000 persones van passar per les seves exposicions. Un bon grapat d'aquestes visites són de grups escolars, gairebé la meitat dels tres museus nacionals de Catalunya. El de la Tècnica de Terrassa és l'únic amb la seu fora de Barcelona. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, Terrassa, va rebre durant el 2016 més de 105.000 persones, uns 1.200 visitants més que l'any anterior. En concret, aquesta xifra representa un augment de l'1,13% de públic. Si es tenen en compte les visites a la resta de museus descentralitzats, el Ciment Aslan de Castellà de Nup, el de la Colònia Sadó d'Esparreguera i la Farga Palau de Ripoll, sumen més de 119.000 persones que aquest 2016 han anat als quatre museus. Això representa un increment d'un 2,3%, és a dir, unes 2.700 persones més. Del total de visitants a la seu de Terrassa, més del 50% són visites individuals, el 48% és públic escolar i només l'1,28% correspon a d'altres grups. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica és un dels tres museus nacionals reconeguts pel Parlament de Catalunya i l'únic que té la seu central fora de Barcelona. L'objectiu és mostrar la implantació i l'evolució dels avenços científics i tècnics, la seva aplicació industrial i la seva incidència social. També és important la tasca que fa el museu de recuperació, conservació i difusió de maquinària i engins tècnics de tot tipus. El sabadellenc resident a Cerdanyola Isidre Grau ha presentat a Terrassa el seu darrer llibre. L'arquitectura del conte ho ha fet al grup de literatura d'Amics de les Arts i de la mà de Jaume Olet, la darrera obra d'aquest escriptor i professor de català i tècniques literàries, que va ser tècnic industrial durant 30 anys, és una reedició actualitzada en què aborda els dubtes amb què es pot trobar qualsevol persona que vulgui escriure un conte. L'autor encoratja a reflexionar-hi i abans d'abordar experiments innovadors convida a assimilar les lleis del gènere i les diverses tradicions amb què compta. Segons Isidre Grau, l'autor només pot esplegar la màxima intel·ligència narrativa sortejant els enganys que ens pot portar al compte per la seva extensió, per la tria d'un final obert o tancat, el tipus d'estructura o el nombre de personatges. El suplement de cultura de l'avui hi ha el PC, perquè jo... I acabem amb una exposició que poden veure aquests dies al Centre Cultural, a l'espai que ocupava l'antic bar. És una mostra de pintures, dibuixos i gravats de Rafael Serres, en què els paisatges i els nus són els protagonistes. Demà se'n farà la inauguració oficial i tenen fins al 30 de gener per anar-la a veure. El nou espai expositiu, la galeria, la sala del centre cultural que abans ocupava el bar de l'equipament, acull una nova exposició de Rafael Serres, pintures, dibuixos i gravats. Entre figures i paisatges, l'artista reflexa a través del seu traç allò que és més quotidià o posats melancòlics de la recerca d'identitat. Paisatges per no perdre la memòria i cossos despullats on es barregen la bellesa i el desig. Obres que en ocasions fins i tot concentren un aire atemporal. Els quadres de serra són una confessió, una transparència de l'artista en estat pur. El terrassenc Rafael Serra es va néixer el 1944 i ha estat professor de dibuix i pintura al Patronat d'Ensenyament. Usuari del Col·legi de Belles Arts de Catalunya té obra repartida per diverses col·leccions de Catalunya, França, Alemanya i San Francisco, a Califòrnia. També ha participat en diversos certàmens pictòrics d'arreu de Catalunya. Ara organitzada per Amics de les Arts, de la qual n'és soci, es pot veure fins al 30 de gener una petita mostra de la seva extensa obra a la nova sala a la galeria del Centre Cultural. Doncs res més, nosaltres ho deixem aquí. Recordin que poden seguir informats al Terrassa Digital, a les xarxes socials i també a través de la Ràdio Municipal de Terrassa. Que, que, que acabin de passar una bona nit.